Els Mossos d'Esquadra han desarticulat un grup criminal d'origen serbi dedicat al tràfic i cultiu de marihuana al Catllà, una operació que ha acabat amb dos detinguts i que ha permès la intervenció de fins a 1.000 plantes de marihuana, cap d'ells secs i diners en efectiu. Els investigadors no descarten noves detencions en els pròxims dies i està previst que els detinguts passin a disposició del jutjat d'instrucció de Guàrdia de Tarragona.